Els inicis de la ràdio va ser una esbojarrada idea amb en Joan Grífols, que vàrem començar a muntar una emissoreta. Hauríem de fer Ràdio Cardedeu, vàrem intentar fer muntar una ràdio, muntar-la nosaltres, però va ser un fracàs. Un fracàs vull dir que no arribava d'aquí a la cantonada, no hi arribava. Un dia ens va sorprendre i em veia i em diu, Francesc, venia d'Itàlia, diu, guaita que he comprat a Itàlia, i portava una emissoreta, que era una cosa així. Diu, amb això ho estrenarem el dia de Sant Ramon. I el dia de Sant Ramon ens vam muntar sobre la furgoneta aquella que tenia, vam muntar una antena, que em sembla que corre per aquí, i vam sortir a fer la verbena que es feien allà al carrer. I va ser el principi. Vam fer moltes medicions de camps, ens anàvem, recordo, a la recinc d'en Joan, a la part de darrere, amb el maletero, amb l'antena, ara la poso cap aquí, ara la poso cap allà, que sí, que no, que... I, bueno, fins que no es va agafar i es va comprar un emissor fora d'aquí, perquè aquí no existia absolutament res de tot això. Llavors va ser quan la cosa va començar a funcionar una miqueta. I llavors, un dia des de casa, vàrem fer una plaqueta de la ràdio estèreo, que la van muntar a l'estereofonia i la van provar des de casa. I aquesta sí, la van fer molt senzilla perquè no sabíem si funcionaria o no funcionaria. I sí, va funcionar i bueno, ja vam treure, doncs, després ja vam ser no solament una emissora de poble així acabada de néixer, sinó que ja érem estèreo i tot ja. Jo el que recordo és les seves anades i vingudes del mossèn de Cànoves, perquè en aquell moment no sabia massa per què, però era el tema de freqüències, que en aquells anys doncs, les ràdios van començar, l'Església va ser qui va tenir les primeres ràdios així culturals i que es parlava en català i totes aquestes coses. I després recordo doncs, bàsicament la primera emissió emocionant de la Revetlla de Sant Ramon. I al cap d'un mes, que es va retransmetre en directe també al festival de jazz, de la nit de jazz que es feia als Pinatons. Això de les nits de folk durien ser l'any 69-70, l'any 1970, que diu, escolta, el meu cosí m'ha dit que a Londres fan uns festivals en el Hyde Park i en allà, doncs, un escenari, hi ha uns grups que toquen i que canten. Hòstia, és interessant això. I llavors nosaltres vam dir, doncs, escolta, això no és gaire difícil, posar un escenari i convocar gent que vingui a cantar. I a partir d'aquí és quan comencem a plantejar-nos la primera nit de folk. Joan era la persona que jo he conegut d'aquí a Cardedeu, parlem d'aquells moments amb un coneixement musical extraordinari. Ell era el so, era la música, era el que ho escoltéssim tots ben amplificat, era el que gravava tots aquests arxius, que no hi havia acte musical que no quedés enregistrat. Una de la segona retransmissió per ràdio dels concerts aquests amb les tanguets i companyia, jo li vaig dir al Joan, hòstia, però això és molt bo, i això com es podria fer per televisió? Que la gent ho veigués a casa, perquè hi ha gent que no pot venir, i tot plegat. I el Joan em va dir, no, de cap manera, això és caríssim, no sé què, no sé quant. I va quedar mort aquí, fins que cap de mig any, un dia trobant-me el Joan, diu, tu allò sí que pot ser. Ja no sabia ni de què em parlava.
I sí, sí que pot ser, perquè he parlat amb uns italians, tinc uns contactes, que no sé què, i allò ho podríem fer. Sempre em toca una mica a mi, però en tot l'equip de gent promotor d'aquesta idea que avui d'alguna manera tenim ja, o sense d'alguna manera, realitat a Cardedeu, voldria donar-vos-ho la benvinguda a tots i presentar-vos les altres persones que comparteixen aquesta taula amb tots vosaltres, de cara a encetar un primer debat que es grava en vídeo i que es dona en aquest moment en directe a tota una part de poble. El fet de que un poble decideix crear el seu sistema, el seu servei de comunicació. Fins al punt que havíem dit, no? Segur que no hi està d'acord, que vingui, que entri en directe i expliqui per què no hi està d'acord. Eh? Això per mi era el més maco que tenia aquest, el que vam fer, no? Les primeres ràdios municipals de Catalunya van començar precisament a funcionar sense conèixer-se entre si. Així, el 8 de setembre de 1979, Ràdio Municipal d'Arenys va començar les seves emissions. En un àtic, sense cap tabic que separés els tècnics dels que parlaven directament pel micròfon, oferia els seus programes els dissabtes i diumenges. Van ser la segona ràdio a nivell legal, perquè Ràdio Arenys va ser la que va aconseguir la llicència municipal. Però nosaltres vam ser els primers, perquè van anar a veure Ràdio Arenys i nosaltres érem ciència-ficció a comparació del que era Ràdio Arenys, sincerament, perquè me recordo el que tenien muntatge i xan allà, el que van tindre les facilitats i van poder aconseguir el que era la llicència, però nosaltres ja estàvem funcionant. Jo me recordo d'anar-hi amb en Joan a veure realment què és el que tenien, no? I, bueno, i quan van sortir d'allà van dir, és que som la pera. Ens hem sorprès ara, a l'estirar de la memòria, et sorprens. En aquell moment era el que tocava. Estaves fent allò perquè s'havia de fer. No, és ara que ens sorprenem. De col·laboració, més o menys de ràdio, podríem dir tant com de locutors, controls, com esteu? Home, d'això sempre en falten. A Ràdio Cardedeu està llançant sempre spots per demanar ajuda. S'ha de saber que renovarem programació a la nova etapa i demanem a tothom que hi vulgui col·laborar, que tenen les portes obertes. Vull dir que truquin aquí a la ràdio, tenim el telèfon, o vull dir que passin per aquí, que saben on som, i tothom serà benvingut. I tècnicament suposo que també millorareu, no? Sí, això és el que esperem, vull dir que en mes d'agost els que ens quedem aquí intentarem millorar tota mena de tècnica, vull dir, tant plats com micros, tot el que es pugui ara, que la qüestió econòmica, vull dir, esperem que sigui favorable perquè de moment estem bastant malament. Doncs clar, la ràdio en aquella època doncs, era allò nou, allò, fer una cosa diferent i que tenies un espai de llibertat també molt, molt guapo i molt maco. Doncs la formació que em va posar a mi va ser doncs, posar-me al costat de Joan Grifos i em va dir, escolta'm, això funciona així, això funciona així, si tens algun problema, aquestes agulles que no es distorsionin massa i ja està. I vam fer un programa aquest d'Històries de Cardedeu. El nom concret era aquest, Històries de Cardedeu. Em van deixar, tota la llibertat que volgués de fer tota de cada setmana fer el programa. Era molt complicat per mi, i molt complicat i molta feina, perquè feia 3 o 4 pàgines d'història i s'acabaven ràpid, com que les llegia, doncs anava molt de pressa i inclús semblava que hi havia poc temps, però hi havia un temps llarguíssim, no? Perquè llegia una cosa i ja se m'ha acabat. I, bueno, fins al moment que vaig pensar que podia allargar una mica més posar música. I amb la Sally, recordo que li portava un disco, si feia un programa sobre sardanes, posava una sardana al mig i així s'allargava el programa. Havies de fer una entrevista a algú. D'on treus la informació? Trucades prèvies, quin telèfon? El de casa, lògicament, el de casa, anar a casa de qui fos, llegir-te algun llibre, anar a la biblioteca, el moment polític, el moment històric, tot això, ara et poses davant d'una pantalla i ho tens tot. En allà no, en allà havies d'espavilar-te, buscar-te la vida. Era qüestió d'imaginació, de la imaginació al poder, totalment. Coneixements, imaginació i vinga, som-hi. I ganes de fer les coses, moltes ganes, moltes, moltes. El primer estudi va ser dintre una furgoneta, o sigui que la mínima expressió. Jo recordo que la Cèlia Martí va oferir el local que era el magatzem de la sabateria de casa seva, que estava al carrer Oller, Sí, Tres Oller, i era un piset així, una escaleta estreta, fosca, pujaves a dalt, i un pis també antic, amb capses de sabates per tot arreu. És que dèiem estudi,
a una habitació petita, estreta, i dèiem estudis quan vam anar al Casal del Jubilat i Associacions a uns lavabos. Vale? Van ser els estudis de Ràdio Cardedeu, uns lavabos. O sigui que, tremendo, però sí, els estudis, fantàstic. Recordo molt clar que estàvem nosaltres dos sols allà i si algú trucava a baix a la porta, doncs se'ns anava una bombeta vermella que algú està trucant. És clar, un dels dos havia de baixar, és, poses una mica de música i baixes a baix a obrir la porta. Era molt divertit, però bueno, però tenia la seva gràcia quan veies la llum vermella, que està venint algú. Esteu veient, la unitat mòbil de Ràdio Cardedeu va fer un esforç per poder seguir al peu del canó totes les eleccions i donar la màxima informació. L'animació a la plaça Anselm Clavé, on estava instal·lat el centre de dades i l'estudi de Ràdio Cardedeu, va ser gran durant tot el dia. Bé, d'acord, moltes gràcies al nostre centre de dades i a la nostra unitat mòbil per la informació vital que ens acaben de participar de la solució municipal de nosaltres. Aquí al control central hem estat fent una mica de recompte i veiem que de moment el rànquing de les eleccions municipals va de la següent manera. En tercer lloc, AP Agrupament per Cardedeu, 326 vots. Recordo doncs que un any vam fer un especial de les eleccions de Cardedeu i pensava que estàvem parlant, no sé, a l'aire i que ningú ens escoltava. Però passat un parell d'hores o tres, doncs va començar a trucar força gent felicitant-nos i demanant informació. Llavors no hi havia, evidentment, tot l'internet que hi ha ara i podies seguir les eleccions doncs, al dia ni al moment. T'aturaven al carrer, ah, tu ets la que fas la ràdio, sí, ai, això, i les entitats que anuncieu que farem això, anuncieu la ràdio, o sigui, les entitats es posaran en contacte amb tu per dir-te, doncs, digue-li, fins i tot a la teva mare li passaven els programes, dona-li això a la teva filla, o sigui, allà treballava tothom per la ràdio, tothom. En aquella època, quan vam tenir telèfon, doncs vam poder començar a intentar a veure si la gent et truca, si et demana cançons, si et fa comentaris, si intentava fer participar, i llavors podies arribar a tenir una mica de feedback. I realment va haver-hi alguna època que déu-n'hi-do. Que recordo que segons el que deies, el que parlaves, la gent et saludava més o et saludava menys, no? Però tu sorties, me'n recordo molt bé, sorties un dia, feies fet un programa, i gent que normalment et saludava molt afablement, adéu, i coi, què ha passat? I altra gent que normalment no et saludava, adéu. Jo recordo que en un programa vaig arribar a tenir més de 20 i pico trucades, esclar, jo era... 20 i pico trucades que et demanin coses, i això era brutal. Teníem consciència de que teníem una audiència, i aquesta audiència no li podíem dir, bueno, és que és una cosa d'aficionat. No, escolta, aquesta audiència vol coses ben fetes, vull dir, no? I per tant, nosaltres les hem de fer ben fetes, no? I jo crec que va ser un dels èxits de Ràdio Cardedeu en aquella època, va ser aquesta voluntat de fer les coses en sentit professional, encara que no ho fossin. Ràdio Cardedeu, amb motiu de la Diada de Sant Josep, va fer una emissió especial durant tot el dia que, degut al bon temps, es va fer al pati del casal. Cal destacar que durant tot el dia, tant la participació personal com per telèfon fou molt nombrosa i l'experiència va ser molt positiva. No sé com en Joan Grífols, que era qui portava realment les regnes de la ràdio, sobretot la part tècnica, aconseguia el material, perquè teníem molts pocs diners i teníem sempre material nou per nosaltres, però que no era nou, era de segona mà. I clar, abans aconseguir material de segona mà no era fàcil, no existia Wallapop. Ell viatjava, per la feina viatjava, podia aconseguir material. Li agradava molt el que era anar als encants. Jo un dels, de les facetes que més recordo mai d'ell és compartir aquells matins i anar-nos als encants i trobar-hi coses que dius, hòstia, això ho podrem fer anar? De fet, les càpsules, els suports de les càpsules dels giradiscos que tenien dos garrats, eren, hi ha unes de la Espanyola, les olives espanyola, que les premsaven amb unes premses que teníem on treballàvem, i llavors les retallàvem i fèiem el suport per poder ficar la càpsula magnètica i poder ficar les agulles. Perquè, clar, o sigui, el que trobàvem allà
estava tan obsolet o no era d'aquí i no podies trobar el que era el recanvi. Necessito un magnetofon que necessito no sé què, que hem de fer una taula de so perquè hem d'enregistrar bé. Bueno, anàvem a comprar una taula de so. No passaven 6 hores que aquella taula no estigués tota desmuntada perquè ell volia veure com... Pas què passava per dintre, no? I nosaltres, hòstia, amb el que ens ha costat, ja la, el Joan ja la té tota desmuntada. Sempre tenia al seu costat, sabia congriar-se amics, que amb res, eren capaços de fer funcionar. Recordo vagament un dia que no sé què passava, que no anava, i estàvem a punt d'entrar i no anava. I jo recordo llavors ell i l'Alexandri, no?, pelant un fil i no sé què, i va funcionar, no? Però sempre hi tenia gent. És que era molt murri el tio, la veritat, o sigui que... Maregava per tot arreu. Ell sabia el que podia treure de tu, i ell, entre això, saps? O sigui, feia bullir l'olla i aconseguia al final arribar al projecte que volia desenvolupar, no? Teníem la taula, que ens fallava un canal, i jo vam dir, Cristian, hòstia, hem d'arreglar aquesta taula. I dic, parlem un moment amb en Pep, a veure si ens deixa parar la taula. Pep volia fer el seu programa. I dic, hòstia, Pep, parem 2 minuts, enxufem l'integrat que se'ns ha fet molt bé i continuem. Va cedir, al final va cedir. Va, Cristian, pum, desmuntem la taula, agafem el xip, traiem el nou, fem clac! Donem la corrent, l'havíem muntat al revés. I la taula va fer. Hòstia, en Pep. Dic, Pep, ho sento. I piu, bueno, va marxar, es va acabar la ràdio. No sé si vam trobar un mesclador per allà per poder continuar, però ens vam carregar la taula. Quan es va decidir que podíem emetre doncs, quasi bé tot el dia i vam portar, doncs, va portar ell una gravadora amb música enllaunada de 4 o 5 hores, i doncs, allò va ser, doncs, vamos, per mi va ser... No entenia com en Joan havia pogut aconseguir l'equip, perquè doncs, era bastant car, i doncs, a més, doncs, bueno, el d'enllaunar la música doncs, va ser ja una cosa que vam fer entre tots. No em preguntis com s'ho feia, perquè no ho sap ningú, però ell tenia, abans que ningú, totes les novetats musicals. Com dic novetats musicals, vol dir que les emissors encara no programaven Bob Dylan i ell ja el tenia. No programaven... de Kings i ell ja posava els discos dels Kings, no? El passat dia 28 i juntament amb 21 persones d'aquí a Cardedeu es van traslladar al Ministadi del Futbol Barcelona per assistir a un concert, el concert del Bob Dylan. Les dues preguntes. Una és amb quin esperit van anar a aquest concert i per què hi van anar i amb quin esperit hi van tornar, Jordi. Bé, els titulars dels diaris ho explicaven bastant bé quan deien que 20 anys esperant Bob Dylan. És clar, els que som d'aquella generació, de la primera del Bob Dylan, els anys 62, 63, 64, 65, vam escoltar Bob Dylan pels descosits. Llavors havíem d'anar a veure Bob Dylan, per força havíem d'anar-hi. Sí, sí, teníem l'obligació, crec que si no, no ens haguéssim perdonat mai a la vida, després d'haver-lo estat esperant tants anys. Però tu, per exemple, et saps de memòria cançons del Bob Dylan? Home, de memòria no, de senceres no. Però... Jo et puc dir que les primeres traduccions de cançons del Bob Dylan em van arribar de mans del Joan Grífols, que se les feia ell juntament amb altra gent, no sé com s'ho feia, però... Les primeres cançons que en aquí els Pinatons van sonar traduïdes eren del Joan. Sí, però és clar, fa molt temps d'això i... Oh, però això es guarda, això es forma part de la vida. A part de que tenia l'obligació d'anar-hi, jo volia veure el Bob Dylan, però bàsicament anava amb la idea de veure el Bob Dylan músic, no? Perquè doncs, les lletres doncs, ja les saps, i... però veure una actuació del Bob Dylan músic, penso que és un gran músic i el temps crec que ha demostrat que peces seves les ha musicat tothom, les ha interpretat tothom, les ha versionat tothom. I en aquest sentit, és a dir, que vaig tornar, doncs, bé, molt bé, molt, molt convençut. La primera vegada que va venir Bob Dylan, bueno, la seva dèria era gravar-lo, per descomptat que allò estava prohibit, com encara penso que encara ho és, però bé.
Doncs vam portar tot un equip de càmera, no sé com s'ho va fer, la va desmuntar tota, i tota la gent que vam anar, que vam anar unes quantes persones, cadascú portava un trosset de càmera en el seu bolso per poder entrar al concert, no? I després vam seure a terra allà a la gespa, no sé què, i en allà, doncs, dissimuladament, no sé què, amb els bolsos, doncs, van muntant la càmera, el micro que estava dissimulat a dintre un tub de cartró, que no sé, bueno, totes les seves estratègies, això era bastant comú amb ell, però aquell moment ens va fer patir a tots una mica, perquè clar, que ens trobaran les coses, no? Vull dir, aquesta cosa, no? Hola, bona nit, avui estem al canal informatiu amb una molt bona notícia. Ràdio Cardedeu ja té els seus equips tècnics a punt per començar a emetre molt aviat. Aquesta és una bona notícia, evidentment, per tota la família de la ràdio i, com no, de la televisió. És per això que avui comencem aquest noticiari parlant d'aquest tema. Si bé, des d'aquest punt de vista tècnic, tot ja és a punt, també cal dir que els nostres companys estan treballant ara pel que fa a la programació. Una programació que tindrà, evidentment, un caire local i l'avantatge que té la ràdio, la immediatesa i el fet de que és previst també que la programació sigui durant de la setmana, excepte dissabte i diumenge. Això fa que sigui molt important el fet de la comunicació directa i també el fet de que pràcticament podrem saber les notícies que es produeixen a la nostra vila amb molta immediatesa. De tota manera, com dèiem, hi estan treballant i ben aviat podreu sintonitzar en el vostre aparell receptor una nova emissora, aquesta, evidentment, molt més important que totes les altres, Ràdio Cardedeu. Així de bonics han quedat els estudis de Ràdio Cardedeu, que estan instal·lats en aquest mateix edifici i que, com dèiem, estan ja a punt per començar a emetre. Anem a veure les imatges d'aquests estudis, d'aquests bonics estudis de Ràdio Cardedeu. Vaig començar a col·laborar a Ràdio Cardedeu després de començar a col·laborar amb Televisió Cardedeu. El local era l'antic casal dels jubilats, a baix el que havia sigut la cuina carbonera, etc., era la televisió, i hi havia una escaleta que era una mica misteriosa i que portava a una perruqueria, que era del casal dels jubilats, i després alguns locals d'entitats d'això i la ràdio. Per tant, jo vaig començar la televisió i em vaig atrevir a pujar a l'escaleta. La ràdio no la recordo molt organitzada, era una mica, si vols fer un programa, fes-lo, saps? Era tot també uns recursos molt petitons, era fàcil, no? Això la ràdio ja ho té, és fàcil, però en allà encara més perquè no hi havia realment grans mitjans tècnics. Nosaltres som la Maica i la Mireia i fem un programa cada dissabte d'11 a 1 que es diu El Poti Poti. El Poti Poti és un magazín on podeu trobar de tot. Des de les notícies de Cardedeu, des de la cartellera cinematogràfica de tots els cinemes, no de tots, els més destacats de la comarca, classes de català, accelerades, receptes de cuina, els horòscops, llibres que ha rebut la biblioteca de Cardedeu Mar de Vilalba, nous que podeu trobar. Després, el costumari català, sí, el tradició. De Catalunya. Del dissabte aquell o de la setmana vinent, doncs. És que penso que s'acaba la cançó. I això és tot el potipoti. El potipoti és, doncs, el que vol dir la paraula potipoti. Una barreja, una acumulació... De coses bones. De coses bones. Us esperem, no?, cada dissabte o doncs a una. El 91 de Ràdio Cardedeu. Nosaltres ens va agradar molt col·laborar amb Ràdio Cardedeu. Molt diferent de Televisió Cardedeu. Més lliure encara, si és que en aquella època hi ha Televisió Cardedeu. Era molt poc, diguem-ne, molt poc, no es podia comparar amb un mitjà seriós, no? Però la ràdio encara era més, no caòtica, sinó lliure. Vull dir, ho recordo com una època molt, molt divertida, molt divertida. I més, crec que estàvem estudiant, i era un luxe, no?, com a estudiants, poder jugar a fer ràdio. Ràdio Cardedeu, freqüència modulada 90.0 megacicles. I Ràdio Cardedeu us acompanya, com sempre, música, marxosa música, en aquest cas, rockabilly. Ell és un senyor de Barcelona, el Loquillo. Un d'aquests senyors molt moderns, Loquillo Troglodites, és el seu grup. Yo para ser feliz quiero un cambio. I la cançó, Yo para ser...
ser feliz quiero un camión. Vaig començar a anar per Ràdio Cardedeu quan jo tenia 16 anys, que en aquell moment es deia... Sí, s'acabava de dir Ràdio Cardedeu, però ja era Ràdio Borrego. Jo havia vist uns cartells de Ràdio Borrego i em vaig quedar fascinat de... Què, com una ràdio a Cardedeu? I, bé, total, que vaig seguir atentament després de casa quan vaig arribar les emissions que hi havia, el 90.5, em sembla que era en aquell moment. I la notícia en aquest cas és que Ràdio Cardedeu té una nova programació que s'ha posat en marxa aquest dilluns i aquest matí a les 10 del matí. Em va anar molt bé la ràdio, perquè jo soc castellanoparlant d'origen, i vaig començar a fer ràdio parlant en castellà, però em va passar per allà una persona, em sembla que va ser en Joan Celic, va obrir la porta i diu, escolta'm, fas molt bé això, però per què no ho fas en català? I vaig dir, oh, sí, i clar, és veritat. I vaig començar a parlar català, ple de barbarismes, però en poc temps vaig començar a parlar català una miqueta més fluid i gràcies a Ràdio Cardedeu doncs parlo català normalment des de fa molts anys. Ràdio Cardedeu va ser una de les emissores de ràdio pioneres, emissores de ràdio lliures, pioneres de tot Catalunya. Es va crear fa més de 15 anys. Aquests dies, no, bueno, des de fa uns dies, no pot emetre perquè no té la llicència pertinent, però Ràdio Cardedeu emet o gestiona el teletext que passa les 24 hores del dia per Televisió Cardedeu. Ràdio Cardedeu, per seguir subsistint com a ràdio, necessita d'una llicència. Però mentrestant, Ràdio Cardedeu, a l'edifici de l'antiga Montgia, el que havia estat la cuina de l'escola ocupacional, segueix funcionant. Ràdio Cardedeu està situada a l'antiga Montgia, a l'habitació que s'utilitzava per a fer classes de cuina quan l'edifici funcionava com a escola ocupacional. L'estiu passat, quan van començar les obres del casal del jubilat i pensions, la ràdio va haver de deixar el seu petit espai al pis de dalt del casal, el racó que havia estat casa seva durant 15 anys. Des d'aleshores, s'ha treballat de valent per habilitar el nou local, un espai petit on hi caben sense excessos els elements imprescindibles, un locutori, el control i un petit taller. La discoteca es dispersa per tota l'habitació. Ràdio Cardedeu no té llicència d'emissió. Abans el control legislatiu era menys estricte i es podia emetre sense tenir els papers al dia. Però ara això és gairebé impossible. Actualment, la ràdio gestiona el teletext que es pot veure a les 24 hores del dia per la sintonia de Televisió Cardedeu. És una manera de seguir subsistint fins que arribi el moment de poder utilitzar una llicència. Bueno, doncs Ràdio Cardedeu fins fa un any i mig o dos es mantenia de la butxaca i de la poca ajuda que teníem del Patronat de Cultura. A partir de llavors vam tenir una nova idea que va ser doncs, posar en marxa un teletext i d'aquí traiem algun centimot doncs, per anar tirant endavant les emissions de ràdio. Des d'aquí es gestiona el teletext que podeu veure per Televisió Cardedeu, tant la imatge com el so, des d'aquí, des de la ràdio. El teletext combina informació amb publicitat, anuncis comercials i petits anuncis gratuïts. Notícies de serveis, com ara la cartellera cinematogràfica, els horaris de trens i autobusos, farmàcies de guàrdia o telèfons d'interès. És gairebé una fórmula màgica que permet seguir mantenint viva la ràdio, a l'espera que arribi l'autorització necessària per a legalitzar el que suposaria el renaixement de l'entitat. Però el teletext no és l'única activitat que de moment fa Ràdio Cardedeu. Per la Fira de Sant Isidre col·labora activament fent funcionar la megafonia. Això també suposa una font important d'ingressos. L'any passat, per la Festa Major, va col·laborar amb la Gincama Jove i en jornades culturals a l'Institut es transforma en Ràdio Quatre Camins. Col·labora amb l'Institut de Cardedeu. Es van fent emissions de tant en quant, des d'aquí, des de Ràdio Cardedeu, amb el nom de Ràdio Quatre Camins, però això ho fa la gent de l'Institut, en col·laboració doncs, amb Ràdio Cardedeu. L'automatització, ara per ara, és la característica principal de la ràdio. Un ordinador, una taula de so i un aparell compacte que permet programar aleatòriament fins a 18 compact disc fan possible el funcionament continuat 24 hores al dia del teletext. Si s'aconseguís una llicència d'emissió, la ràdio es planteja continuar emetent les mateixes 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Per arribar a aquesta fita, s'aniria guanyant terreny gradualment. La ràdio continuaria emetent o començaria a emetre primer a poc, aniríem ampliant, podríem dir, amb temps d'emissió, i voldríem arribar a aconseguir emetre les 24 hores del dia. Durant el dia, doncs, en programes
en directe i algun gravat, perquè tenim la possibilitat de poder-ho fer, ja que la ràdio està més o menys automatitzada i de mica en mica doncs, arribar a convertir la ràdio en una ràdio que tingués una emissió de 24 hores al dia d'emissió. És un pas endavant molt important que l'últim ple l'Ajuntament aprovés per unanimitat fer les gestions pertinents per a sol·licitar una llicència d'emissió per Ràdio Cardedeu. Ara només queda, doncs, esperar que la Generalitat estudiï la proposta i la porti a bon fi. Recordo molt quan el Joan em va confiar el joc de claus per poder entrar i sortir. I amb aquell joc de claus accedies a l'edifici de la Mongia actualment, accedies a la porta del replà, de l'emissora, i també hi havia la clau per poder encendre i apagar l'emissor, que és justament aquest que hi havia aquí darrere, era aquesta clau. Aquesta clau la vaig tenir jo durant un temps al meu clauer, perquè cada vegada que havíem d'arribar o que havíem de fer programa, ens havíem de recordar que abans que emetre res a taula s'havia d'encendre això, perquè sense això, si no, no se sentiria res ni ningú ens escoltaria. Alguna vegada havia passat que començàvem el programa i aquí, com que ho sentíem tot, perquè sonava pels monitors de l'estudi, ningú era conscient que allò no s'estava emetent, allò ho estàvem fent per nosaltres mateixos. El dissabte van començar les emissions de Ràdio Cardedeu al dial 90.7. Aquesta nova etapa compta amb la participació de gent molt jove i una programació eminentment musical que des d'aquí us volem recordar. Sense emetre, dissabte passat, Ràdio Cardedeu va reiniciar la seva programació regular. Segons els seus responsables, s'ha configurat una programació variada, però sobretot juvenil, a càrrec de gent del poble amb ganes d'expressar-se i entretenir els cardedeuencs, però sempre amb rigor i professionalitat. Hem començat aquest dissabte, però pretenem que la nostra programació s'allargui tot l'estiu i començar ja doncs, de cara a fer una programació molt regular. Tenim coses molt curioses com, per exemple, un programa en el qual es requereix de l'ajuda dels espectadors per poder conformar una llista de les millors cançons que els nostres oients consideren. El Josep Anton Serrano, el Josep Anton s'encarrega de portar aquest programa. Hi ha altres programes doncs, de temàtica molt variada. Jo mateix en porto una. Els dissabtes tenim altres companys vinguts de fora de Barcelona, de fora de Cardedeu, perdó, de Barcelona ciutat. M'hi vaig divertir moltíssim perquè em va permetre a mi posar en pràctica el que a mi em semblava que havia de ser la meva manera de fer la ràdio, és a dir, començar a fer hores de vol, les d'un pilot, per després en un moment donat doncs, saber si allò que tu vols fer funciona, si no funciona, si és el que ha de ser, si és el que no ha de ser. Jo m'ho vaig passar molt bé precisament per això, perquè vaig poder fer una cosa molt meva. A més, era la primera cosa que jo vaig fer jo tot sol, el primer programa en el que jo m'ho feia tot. I per tant, això sí, tant els encerts com els errors que hi devia haver-hi eren tot responsabilitat meva. Mentre una televisió, per exemple, per fer alguna cosa necessites una mica de mitjans, la gràcia de la ràdio és que pots fer ràdio amb una sabata i una espardenya. I a més, Ràdio Cardedeu tenia menys que la sabata i l'espardenya, com aquí diu, no? Llavors, quan vam estar muntant la ràdio amb el Joan i amb el Quim Clopés també i això, doncs, bueno, a vegades fèiem invents que eren bastant, a vegades podíem anomenar xapusses, no? Jo una mica realment fèiem sistemes d'àudio doncs, ajuntant cables, soldant-los i remenant-los. I realment no tenim gaire cosa més que el que eren la taula de sols, micròfons i una emissora, no hi havia gaire més. D'aquella època era tot molt caòtic, a vegades venies i hi havia alguna cosa no funcionava, o s'havia penjat l'ordinador, o trobaves això, això. Ara comentàvem d'un fluorescent que no funcionava, dic, bueno, dic, és el mínim. però era divertit, sí, arribaves aquí, i al final les coses es feien i t'ho passaves bé, i si per alguna cosa no ho podies fer, per algun problema tècnic, doncs bueno, és igual, vull dir, al final venies aquí a aprendre i a passar-t'ho bé. I també trobo que amb aquestes coses s'aprèn, no? El dia que se't penja l'ordinador i no tens ni idea d'informàtica i ho has de solucionar i resulta que el Guillem Mitjà, que era aquella època qui s'ocupava d'això, doncs no estava localitzable i te n'havies de sortir tu sol. Doncs bueno, aquestes coses també t'ajuden una mica a sortir del pas quan les coses no van bé. La ràdio en si és bastant més anàrquica que una televisió. Mentre la televisió realment necessites tot un equip, molta organització i tot això, la ràdio eren grupets de gent que venien a fer el seu programa. Llavors, cada grupet era un món en si. Llavors, una mica el Joan, amb la Mai, que estava al principi, intentant una mica coordinar la programació que fos el més raonable possible, encara que realment jo crec que la ràdio era un món on cada programa una mica es feia el seu món i quan entrava a antena doncs, feia una mica el que volia.
El 90.7 és la nova freqüència que heu de sintonitzar si voleu escoltar Ràdio Cardedeu. I la veritat és que valdrà la pena, perquè d'aquí a poc temps es posa en marxa la nova programació. Tots aquells que vulgueu participar o vulgueu fer algun programa, ho podeu fer. Si voleu, sereu benvinguts. Truqueu al 871-2702 o veniu als locals de la ràdio, aquí al costat de la televisió i també al costat de l'Institut. D'aquí a poques setmanes està previst l'inici de les emissions de Ràdio Cardedeu. Després d'uns quants anys de pausa, durant els que s'han fet dos canvis de local, la reforma total de les noves instal·lacions i una modificació de la freqüència, l'emissora prepara ara una nova etapa. Per iniciar les emissions, els programes es concentraran durant les tardes de dissabtes i diumenges i es preveu d'anar ampliant els horaris i els dies de funcionament. La nova freqüència serà el 90.7 de l'FM i la podreu sintonitzar a través dels aparells radiofònics o bé mitjançant la televisió juntament amb el Teletexta. La renovació de les instal·lacions ha coincidit amb la incorporació de nous col·laboradors, majoritàriament joves. La voluntat de Ràdio Cardedeu és donar prioritat a la participació ciutadana, tant des de casa com des de l'estudi. Si esteu interessats en fer algun programa radiofònic, podeu trucar al 871-2702 o passar pel local de la ràdio a l'antiga escola ocupacional. Entrar en una ràdio, una televisió municipal, local, és la porta de molts dels que avui en dia som els mitjans professionals i d'aquesta gent que hi volem col·laborar perquè en certa manera és vocacional, perquè és una feina que admires, que t'enlluerna, que t'agrada molt. Tenir a l'abast una eina com una ràdio televisió local per poder-te provar tu mateix, per poder col·laborar amb gent, perquè allà on no arribes tu arriba l'altre i fer gros un projecte d'aquests, això és fantàstic per a algú que s'hi vol dedicar. L'Associació Cultural Amics de la Ràdio, amb seu aquí al Casal d'Associacions i de Jubilats, va organitzar la primera trobada i subhasta dels seus associats que es convoca a tot l'Estat espanyol. El marc va ser l'Institut de Batxillerat de Cardedeu, que va cedir amablement les seves instal·lacions. Més de 150 aparells de ràdios antigues i un munt de gent de tot l'Estat espanyol s'hi va trobar. ACAR, Associació Cultural Amics de la Ràdio, amb seu social a Cardedeu, és una associació jove amb regust per les coses antigues relacionades amb el món de la comunicació radiofònica. Aquest diumenge, ACAR va organitzar una trobada de col·leccionistes d'aparells radiofònics antics i de mans de la ràdio en general. L'escenari escollit va ser l'edifici dels Dominics, on hi ha l'Institut de Batxillerat. I llavors només ens coneixíem tres o quatre que ens agradava això del col·leccionisme de ràdios. I llavors al Joan se li va ocórrer dir per què no fem alguna cosa perquè ens conegui més gent i nosaltres pues, coneixem altres que tinguin les mateixes inquietuds. Llavors, a partir d'aquí, doncs, vam decidir de crear l'Associació Cultural d'Amics de la Ràdio i d'aquesta manera doncs, ens vam donar a conèixer i vam anar coneixent altra gent que van anar sortint, que també feien el mateix que nosaltres. I llavors doncs, ja el Joan, ell sempre era el que es tirava del carro, ell va organitzar doncs, el local social aquí a Cardedeu, vam començar aquí i aquí continua tot, encara avui dia, el mercat i la subhasta de ràdios i col·leccionisme. Des de bon matí, els organitzadors van estar ben atrafegats, preparant la trobada i rebent a tots els assistents que van venir d'arreu d'Espanya. A la trobada hi havia un petit mercat, on es podien comprar coses diverses, totes relacionades amb la ràdio. Llibres, revistes especialitzades, peces de col·leccionista i documentació ben variada. Però el plat fort, el que va despertar més expectació, va ser la subhasta. Es van reunir fins a 160 aparells, que sortien a un preu bàsic d'entre 5.000 i 90.000 pessetes. Algunes peces subhastades eren prou curioses. Hi havia molts receptors de ràdio, però també algun emissor, com un aparell semiprofessional de comunicació destinat sobretot a radioafeccionats. També hi havia una figura preciosa amb la imatge de la mascota de la marca emblemàtica La Voz de Su Amo. Pel que fa a aparells de ràdio, pròpiament dits, entraven en subhasta exemplars del primer model de la firma Philips comercialitzat a Espanya i del primer aparell construït a Espanya que va fer la companyia Bell. Pels entesos, totes les peces exposades eren una joia i la iniciativa va ser tot un èxit. Joan Grífols era, vamos, en aquell moment, jo no li diria el pare de tots, perquè no crec que li hagués agradat, doncs jo diria que és el germà gran.
era el germà gran que, doncs, quan tenies algun problema li podies anar a consultar. Escolta'm, que això no funciona, que tal i que qual, eh? Recordem a tots els veïns que col·laborin amb la Policia Municipal de Cardedeu, trucant al 846 10 77 per tal d'avisar en cas d'actuació sospitosa de qualsevol individu. Molt de la broma, molt irònic, que li encantava tot el que eren els cables, no? Sempre estava connectant i enxufant i així. Jo era el que intentava, doncs, a intentar fer coses amb l'ordinador, per disparar música amb l'ordinador, posar música i tot això, i ell venia, doncs, amb els seus reproductors de vinils, els seus Revox, el seu un carregador de CDs, que posaves no sé quants CDs amb música country que tenia ell de tota la vida. Aquí és on teníem les nostres petites disputes, no?, amb tot aquest tema. La seva cosa era tenir una ràdio en marxa i que hi hagués, i potser el seu premi era que hi hagués aquí gent fent coses i que, bueno, i que això funcionés, no? El Quim Clopés era una persona que sempre hi era, igual que en Joan, dels que sempre hi eren, amb silenci, podien d'una manera abnegada. Es creien tant la ràdio, es creien tant que era un servei públic, que sempre hi eren i donaven tot. Sempre els tècnics acostumen a discutir, doncs ells mai discutien. Si s'havia d'anar per aquí, s'anava per aquí, sense cap problema. Probablement era el Joan, que igual tenia una miqueta més de coneixements, s'han d'anar per aquí, o l'emissor ha de funcionar d'aquesta manera, o han de passar de mono a estèreo, i el Quim sempre fent pinya amb en Joan, i entre els dos feia que la ràdio, la tècnica de la ràdio funcionés bé. Quan jo ja vaig començar a tocar, doncs ell em va portar, em va dir, portaré un lloc on te podràs comprar-te la primera bateria. Llavors ell em va acompanyar, em va presentar aquella gent, jo vaig veure l'instrument i llavors amb el meu pare va anar-la a buscar un altre dia, diguéssim. Però ell va ser la persona que em va dur a comprar-me el primer instrument de la meva vida. Bon record. El Joan era una persona que mai li va agradar tenir protagonisme, o anava a dir més protagonisme del compte, però és que no li agradava tenir protagonisme en absolut. Recordo que quan es feien actes commemoratius de la tele, bueno, ell participava, o de la ràdio, ell feia el que hagués de fer, estava on s'hagués d'estar, però sempre intentava mantenir-se en un segon pla, i si podia ser en un cinquè pla encara millor, perquè no volia aquest reconeixement, no? Era el líder indiscutible, i en qualsevol projecte nou i projecte innovador, com era en aquell moment la ràdio, i després va ser la tele, i tens una persona que ho lidera, jo crec que se li ha de donar molt mèrit. I se li ha de reconèixer aquesta capacitat que tenia d'aglutinar, malgrat moltes vegades les diferències i discussions que hi havia, suposo que com en tots els projectes. Sense aquesta gent que posa el clau a la paret per penjar l'americana cau a terra. I això sol passar molt desapercebut, perquè sembla molt senzill. En aquest cas, era molt complexa. I ell, jo no recordo ni que se'n vantés, ni que hi fes conya d'aixís a favor d'ell, més aviat intentava sempre com fugir del foco. Allà on hi havia un foco, ell no hi era. Ell anava per darrere i allò funcionava. Sempre estava darrere. Sempre estava darrere. Sempre estava darrere. Era el líder, però sempre estava darrere. Un líder en silenci, podríem dir. Una persona molt discreta, però alhora amb molta trempera, que sabia d'una manera molt, molt discreta i molt amorosa, si tu vols, inculcar-nos, jo que era petit, que tenia 100 anys, el que era un servei públic i com estimar un mitjà de comunicació i com estimar el poble. Que era una persona boníssima, era un home boníssim. No tenia malícia, almenys per la gent jove, la gent que s'estimava la ràdio, aquells a qui ell havia incorporat aquest projecte, ostres, ens cuidava moltíssim a tots. Era molt seu, era molt seu. Era el Joan i anava a la seva bola. Sí, no. Tenia els seus projectes, les seves històries. Era una persona que era capaç de calar-te, et calava la primera de canvi. Sabia perfectament a tu què t'havia de dir, com t'havia de dir, com t'havia de demanar. No tenies un no. O sigui, ja t'havia venut la moto, te l'havia venut com tu la volies. Senzillament, a cadascú, eh? Cadascú en el seu tarannà, sabia perfectament com t'havia de vendre la moto. Era un personatge, bueno, que sabia perfectament el que podia aconseguir de tu, o sigui,
i llavors entre tot, pues, bueno, ell muntava, ho deixava anar i sempre estava per la part de darrere, però movia els fils, eh? Ell movia els fils del que hi havia. T'ensabonava i dius, collons, ho he acabat fent i per què ho he fet? Dius, per què serà això? La seva personalitat no la va desvetllar mai. Ens coneixíem, però no ens havíem conegut mai, penso jo, eh? Parlo per mi, eh? Parlàvem, però mai traspuava qui era el Joan, eh? Sempre molt reservat, molt íntim, molt seu. El Joan Grífols era un seductor. Jo el recordo com una persona molt seductora, perquè s'apassionava molt amb les coses. I també, si tanco els ulls, recordo un somriure amb un bigoti. Joan, per què portes bigoti? Jo et diria que en Joan portava bigoti per amagar-se al darrere. I would find a way.